L'empresari Manel Pla s'ha incorporat a l'equip d'Igualada Som-hi de cara a les eleccions municipals del 26 de maig. Pla compta amb més de 30 anys de trajectòria empresarial, és propietari d'un grup de restauració local i ha estat president del Gremi d'Hostaleria de l'Anoia. A més, es tracta d'un dels sommeliers amb més prestigi del país. Amb la incorporació de Manel Pla, la plataforma que engloba PSC, Comuns i el grup Ciutadà Igualada Oberta es vol acostar al món empresarial i segueix sumant persones que no provenen del panorama polític habitual. Pla ha explicat que ha volgut fer el pas perquè és una gran oportunitat per donar un nou impuls a la ciutat que ha de decidir com encarar el futur i els reptes que té damunt la taula.